El passat 2 de febrer es va constituir el nou pacte de govern de l'Ajuntament de Tarragona, format pel PSC, PP i Unió Democràtica. Aquesta circumstància ha comportat que s'hagin quedat 5 partits a l'oposició del Saló de Plens, com són Ciutadans, Esquerra, Convergència Democràtica, la CUP i Iniciativa. La passada setmana, el Diari de Tarragona va reunir els 5 portaveus d'aquestes formacions a la pista d'atletisme de Camp Clar, on van repassar l'actualitat de l'administració de la plaça de la Font. Esteu d'acord tots amb el tema que és la constatació d'un fracàs i que el diàleg entre govern i oposició s'ha acabat? O que dificultarà el diàleg? És que és claríssim que dificultarà el diàleg, perquè al final l'aliança que han fet és una aliança de la por al canvi. Nosaltres, per exemple, vam ser la segona força i no havíem tingut mai representació al ple de Tarragona. I és per un motiu, perquè la gent té ganes de canvi a Tarragona. I just s'han aliat aquells partits que estan en plena decadència. Nosaltres no ens ha donat mai res el senyor Ballesteros, no? Des del primer dia que vam entrar a l'Ajuntament, el tracte que va tindre cap a la nostra formació ha estat un tracte ratllant l'humorri, Fa veure... campanya Déu-n'hi-do, ell deia, li vaig dir mentida patològic, em sembla. Bé, però si li hagués dit jo sol que és un mentida patològic, rai, però el problema està que tothom sap que és un mentida patològic. Bé, però la nostra relació és correcta i jo el respecto com a persona i com a alcalde com podria ser d'altra manera. Nosaltres pensem que precisament el cas Inipro pot haver estat un dels motius que ha forçat a fer aquest pacte, sí. No com a fet aïllat, sinó com a exemple d'això que estàvem parlant, no? D'una dinàmica diferent del que hi havia hagut fins ara. No? L'Ajuntament de Tarragona sempre s'ha volgut mostrar a la ciutadania com un ajuntament on les coses sempre es feien bé i potser no s'han fet tan bé com s'ha volgut fer creure. No només amb el cas Inipro, sinó amb altres coses. Recordem que està el cas del Pàrquing Jaume I també està als jutjats. Que tenim una data abans que segurament vindrà abans, que és la dels Jocs del Mediterrani. Ara és el següent tema que vull tocar. Com que jo crec que és la data que vindrà més ràpid, tenint en compte com van els temps de la justícia, jo crec que serà aquest el punt en el qual veurem si dura o no dura el pacte. Jo defenso molt que és un pacte que s'ha fet mirant sobretot la possibilitat de funcionar de cara als Jocs del Mediterrani. I la resta, les altres coses, vull dir, eren coses que augmentaven el que era la debilitat d'ells per intentar gestionar això, que és la seva gran aposta. El que és cert és que ja estic amb coses importants, però el que és cert és que d'aquest pacte ha tret un tall impressionant al Partit Popular, molt. I quan tu negocies i treus tanta cosa és que l'altre està molt feble. Sí. I aquí hi ha un motiu que dius, escolta, aquí hem de tancar files amb una cosa que si convé repartirem el problema entre qui som a canvi de donar-te el que no està escrit. Jo els jocs, qualsevol persona, penso que voldríem que no sortiguessin malament, que sortiguessin bé, sobretot perquè a ciutat pot crear un problema enorme. El problema és que les coses no són qüestions de fe. No n'hi ha poc com l'alcalde del seu optimista. És dir, escolta, les coses estan fent bé perquè acabin bé, diu no, estan fent bastant malament i acabaran bastant malament. S'està fent malament des del moment que es comença fent veure que hi ha una complicitat amb l'Estat, s'ha d'invertir uns diners que després no és veritat. Ni l'Estat se va comprometre, els diners són una quarta part del que va dir, etcètera. Els Jocs del Mediterrani, nosaltres han passat per 2 etapes i són públiques. La primera és que van qüestionar durament que no veien clar els Jocs del Mediterrani al començament de les eleccions municipals de l'any passat, perquè era així. No veiem el cronograma clar, no veiem l'aportació econòmica i el rendiment que teníem que quedar. Quan ens vam trobar, de la mateixa manera, en la línia que deia Rubén Viñuales, doncs ens vam veure en una política de fets consumats. Vam analitzar i vam veure que tirar enrere aquests jocs suposava, al nostre entendre, un prejudici més gran que no pas ajudar perquè la ciutat tirés endavant aquests jocs el millor possible. I amb això hem estat i estarem en ajudar perquè aquesta ciutat tiri aquests jocs de la millor manera possible. Però també ens sabria molt de greu que aquesta confiança que nosaltres hem atorgat, no a la ciutat, sinó a l'equip de govern, es vegi malmesa.
i que finalment la gran vergonya d'aquesta ciutat acabi sent uns Jocs Mediterranis que no s'acabin fent o que es acabin fent amb uns nivells de qualitat i d'imatge que deteriorin la imatge de la ciutat de Tarragona. Això és el que no ens podem permetre i que no li perdonarem a l'equip de govern. Si diuen que al final això servirà per atreure turisme esportiu, que diguin com compatibilitzaran l'ús per la ciutadania i el turisme esportiu, perquè clar, les administracions hi dediquen diners amb la mesura que allò després seran equipaments públics, i el futur que han de tenir és que al final siguin gestionats privadament, vull dir, tot plegat, el llegat que et deixarà és cada vegada més incert. I d'altra banda tens també el problema dels diners del patrocini, que això em sembla que és molt important i és molt important que ho diguem. A mi és el que en aquests moments em rellisca més. Ho explico. A veure, els altres jocs que s'han fet, diguéssim que el que te venia del patrocini era una part del pressupost operatiu, però no era pràcticament la totalitat del pressupost operatiu, com passa amb els de Tarragona. Vull dir, en aquest sentit, si te falla el patrocini és pràcticament tot el que és el pagar la cosa en si, no els equipaments, sinó la fiesta, per entender-nos, que no tindrem diners, i això és una cosa que pot passar.